Avui estem amb Maria Dolores Carbonell, que acaba de ser nomenada com a membre del Consell de Govern de l'Hospital Provincial de Castelló. És una fita en el món de la infermeria. Bon dia, Maria Dolores. Com has rebut tu aquesta notícia i què suposa per tu el ser membre del Consell de Govern? Bueno, pues yo me van cridar de conselleria i me van fer la proposta. Me van dir si volia, que havien pensat que com a infermera podria formar part, si volia formar part del Consell de Govern de l'Hospital Provincial. Claro, en un primer moment la meva idea immediata va ser dir que no. Y es vais a decir, bueno, es que yo tengo mis dudas y decir, bueno, espérate y te vamos a decir nuestra intención. Ells me van dir que pues que la conselleria era un dels col·lectius més numerosos en la sanitat, que tenia molta representació i que era un dels pilars dels hospitals. Jo ho vaig pensar i vaig creure que sí, que tenien raó. Entonces vaig dir que sí, perquè si jo sempre he estat reivindicant que l'infermeria té que tindre més funcions a part de l'assistencial i ara que ens donaven una maneta a pagar-la, diem que no, pues, tenia por de que se trencara, de que se n'anara la mà i no tornara més. Entonces vaig dir que sí i me vaig llançar a l'empresa. De fet, hi ha un document del Col·legi d'Infermeria on reivindica que es tingui més en compte la visió de la infermeria i que s'ha remès a la conselleria. Tu creus que aquest document ha sigut escoltat i el teu nomenament seria un poc la resposta a aquest document? No sé si haurà tingut alguna cosa a veure o no, però per mi penso que sí. Penso que sí i que ojalà aquest document se l'agarren més en serió i ens acabem de tendir la mà perquè infermeria tinga molta més representació en gestió. Penses que després del teu nomenament pot haver altres nomenaments des de conselleria per a altres òrgans de direcció en hospitals o en altres llocs de sanitat? Home, jo no vull assegurar-te que sí, però crec que sí. Vull pensar que sí. Si no, no tindria sentit. Quina penses que és la visió que pot aportar una infermera a un òrgan de direcció, en aquest cas d'un hospital? Tinc en compte que fins ara en els llocs de direcció n'hi ha metges i n'hi ha personal administratiu. Grupos A1, personal administratiu. La infermera és un personal és un todoterreno. La infermera pot aportar a l'equip des d'una visió assistencial fins a una visió organitzativa i una montona de coses perquè és la que està manejant l'hospital. De nit, de matí, de dia, les 24 hores, està a peu de llit, està en les hores de la medicació, està controlant els ingressos, està com a gestora de llits, que és la que té la visió completa de l'hospital, la que està a les 24 hores. I no creus que és molt fort que s'hagi tardat tants anys en comptar amb la visió d'infermeria per a un lloc de direcció de l'hospital? Pues sí, la veritat és que sí, però bueno, nunca es tarde cuando llega. Han d'estar contents que la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública s'hagi recordat de l'infermeria i que Carmen Montón, la consellera de Sanitat, hagi dit bueno, anem a apostar per infermeria, esperem que continuï apostant. Fa poc vaig dir un estudi que parlava que en general la societat continua estat poc representada la dona en els llocs de direcció, no només de sanitat, sinó de totes les empreses. Penses que, en aquest cas, la visió com una dona pot ser diferent a la visió d'un home i pot aportar coses? Home, jo te vaig a parlar d'infermeria. Jo crec que la visió de la infermera i la de l'infermer és la mateixa. És la mateixa. Tots som personal de terreno i és la mateixa. Ara, per la parietat, potser interessa més una dona que un home, però jo a tot el personal d'infermeria, tant homes com dones, els veig igualment qualificats.